La Societat Gastronòmica Cultural del Comtat d'Urgell ha distingit Cal Graells amb el Caragol d'Or 2025, un reconeixement a la seva trajectòria, constància i capacitat d'innovar mantenint la tradició. El guardó s'atorga en un any especialment significatiu, coincidint amb la designació de Catalunya com a regió mundial de la gastronomia. L'entitat ha volgut posar en valor un projecte estretament lligat al món de la restauració i a la preservació de la identitat culinària del territori. Aquest any vam creure que havíem de donar-lo sí o sí a Cal Graells. Doncs primer que tot relacionat molt perquè aquest any Catalunya és regió mundial de la gastronomia i volíem amb la Junta buscar una persona relacionada amb la gastronomia i vam estar pensant, molts dels guardonats relacionats aquí ja tenen el seu caragol des de fa molts anys enrere, doncs vam pensar que Cal Graells, tant a la pastisseria com cuinats, podien ser una gran empresa per donar-li aquest caragol. I no només per això, sinó per la seva complicitat, per la seva ganes de treballar, per la il·lusió que hi posen, per la seva innovació i sobretot perquè innoven, participen molt al poble i també fan que mantinguin les arrels d'aquest poble amb totes les situacions. Per tant, vam creure que era un bon moment, aquest any 2025, per atorgar-los amb ells el Caragol d'Or 2025. Amb més de 60 anys d'història, la pastisseria Graells és un establiment de referència a Balaguer, conegut per l'elaboració artesanal de dolços i torrons. Alhora, Cuinat Graells celebra el 25è aniversari, consolidant-se com una proposta gastronòmica que combina innovació i arrelament. Pere Graells i Jordi Graells diuen que els fa molta il·lusió el guardó i parlen d'un reconeixement també pels seus pares. Ens ha fet molta il·lusió que pensessin amb nosaltres, ja que fa molts anys que estem aquí a Balaguer i donant el millor servei que podem amb qualitat i bon servei, saps? I això sempre ens ho va ensenyar mon pare, sempre de donar una bona qualitat de producte, saps? I ell també al passar a cuinar, perquè els dos van començar a pastisseria, i ell al ficar a cuina també igual, que sempre el pare ho recalcava molt això. Sí. Que sobretot... Això és també un reconeixement per ells també, perquè al fi i al cap això van començar ells l'empresa aquesta, i nosaltres el que hem fet és seguir el millor possible, treballant i amb els caps de setmana i festius, que sempre és uns negocis, unes feines una mica complicades de treballar. I al final s'ha intentat fer el millor possible i gràcies a la Societat Gastronòmica de Balaguer s'han donat aquest reconeixement que també molta part és d'ells també. El lliurament del Caragol d'Or es farà el proper diumenge, dia 23 de novembre, al restaurant del Monestir de les Avellanes, durant el dinar de la festa anual de la societat. Abans de l'àpat, els assistents podran participar en una visita guiada pel monestir, un espai patrimonial de gran valor històric i cultural.